Llibre dels Fets, capítol 26, versets de l'1 a l'11. Pau es defensa davant Agripa. Agripa digué a Pau: «Pots començar la teva defensa». Llavors Pau, estenent la mà, començà així: «A l'hora d'encetar avui la meva defensa de tots els càrrecs que els jueus em fan, em considero feliç, rei Agripa, de poder-la fer davant teu, que tant i tan bé coneixes els costums i les preocupacions doctrinals dels jueus. Per això et demano que tinguis la paciència d'escoltar-me. La vida que he fet des de la meva primera joventut, tant al meu país com a Jerusalem, la saben tots els jueus. Em coneixen des de sempre i poden testificar, si volen, que vaig viure d'acord amb la tendència més rigorista de la nostra religió, és a dir, com a fariseu. I ara sóc aquí, sotmès a judici, per l'esperança en la promesa feta per Déu als nostres pares, una promesa a la qual les 12 tribus esperen arribar, servint Déu nit i dia, amb un culte infatigable. Sí, per aquesta esperança, rei, m'acusen els jueus. Quin absurd representa per a vosaltres que Déu ressusciti els morts. Doncs jo estava convençut que havia de combatre activament contra Jesús, el Natzarè. Així vaig fer-ho a Jerusalem i amb poders rebuts dels grans sacerdots. Jo, personalment, vaig ficar molts seguidors de Jesús a la presó i donava el meu vot contra ells quan es tractava d'executar-los. Quantes vegades, recorrent les sinagogues, els obligava a renegar de la fe a base de càstigs. Vaig arribar a tal grau d'apassionament que els perseguia fins i tot a les ciutats estrangeres.